Hola, benvinguts a l'Ull al dia. Arrenquem el dimarts i avui per comentar l'actualitat ens acompanya la presidenta de les Joventuts Nacionalistes de Catalunya, la diputada del Parlament Marta Pascal. Benvinguda. Molt bon dia, gràcies. Gràcies per ser aquí. Com estem? Molt bé. Molt bé. És avui l'endemà de l'entrevista a Mariano Rajoy. De fet, en el si d'aquest 2014, amb els reptes que té el 2014 i amb els condicionants que té el 2014, sempre que hi ha intervencions d'un o altre president, estem a l'expectativa de la intervenció i de la reacció que va suscitant. Ahir sentíem que Rajoy té un pla per frenar la independència de Catalunya, que és donar liquiditat, enfortir els lligams amb Catalunya i aplicar la llei. Quina és l'estratègia, el pla que té Artur Mas per contrarrestar tot això? Home, el nostre plantejament, el que fa el president Mas, jo crec que fa la gran majoria de la societat catalana, és dir, el que volem és posar les lleis i les institucions al servei de l'anhel del poble, i l'anhel del poble és poder decidir aquest futur estat. En canvi, el que fa el president Rajoy és dir, tinc un pla que precisament el que no té en compte és la democràcia en estat pur, que és el que és poder votar i poder decidir. Per tant, en primer terme, la primera contradicció ja que es planteja des de Madrid a una cosa tan senzilla i tan clara, diguem, com és exercir la democràcia en un context europeu i en un context d'un estat que hauria de ser seriós en aquest aspecte. Per tant, d'entrada, una decepció molt gran per veure que, malgrat des d'aquí s'està fent tots els passos, s'està fent tot el que cal, doncs ens trobem amb una paret de ciment per part de l'estat espanyol. I Artur Mas el truca prou, el president del govern espanyol? No sé si és un tema de trucar més o trucar menys. Jo crec que aquí hi ha, en primer terme, una necessitat de fer les coses ben fetes i de fer el procés a través de grans consensos i a través d'una pulcritud democràtica molt gran, i això és el que estem fent. Ja us passat en el Parlament, aprovàvem doncs la via, no?, del 150.2, per tant, anar a Madrid i demanar la transferència de la competència per poder celebrar el referèndum. Per tant, amb una voluntat d'estirar la mà, de fer les coses a través del consens i de poder-ne parlar. El que passa que, insisteixo, si el que trobes com a resposta és un no a tot, allò que el president Mas n'ha dit, el partit del no a tot, doncs la veritat és que és difícil que si dos es volen entendre però n'hi ha un, diguem, que no en té ganes, l'altre pot fer tots els passos, però al final necessites doncs certa complicitat a l'altra banda. I com tenim la garantia que els està fent tots els passos? Perquè, Artur Mas, perquè Mariano Rajoy diu, no, si és que a mi quan em truqui parlarem, però és que no em truca. El president Mas ja s'hi ha adreçat, el poble de Catalunya ho ha fet a través del Parlament, i cada dia, diguem, amb tot el que s'està fent a nivell de govern, doncs s'està posant de manifest aquesta voluntat de parlar, de certa lleialtat o de lleialtat total per part de les institucions catalanes i de la figura del president Mas en el que són les institucions espanyoles, però en base a un tracte d'iguals i en base diguem, a un diàleg entre diguem, dues institucions, dues persones que la representen, que han de poder fer les coses ben fetes. Llavors, per part nostra, hi ha tota la voluntat de que això es faci bé i, per tant, no sé si ha de ser a través de trucades, de, diguem, de visites, de més o menys diguem, diàleg en el tu a tu, però en tot cas tots aquests passos que s'estan fent en aquesta direcció. El que no pot ser és que el president Rajoy digui doncs, que no em truquen prou, però que cada vegada que el poble català o que el president Mas o que el Parlament de Catalunya l'interpel·la, doncs la resposta sigui un no, i si un no, a més, diguem, sense cap fissura, però també sense cap base democràtica, perquè al final el que estem demanant és simplement poder votar. Justament això, en aquesta base democràtica, i veient el 9 de novembre en l'horitzó més immediat, diguem, hi ha molta gent que diu... No? Això es traduirà ja, està gairebé clar, en eleccions plebiscitàries. Què els diem a tota aquesta gent? No, jo crec que el Consell de la Transició Nacional, el Consell Català, va definir 5 grans vies i, per tant, el que hem de fer és anar-les seguint totes en cas que l'estat espanyol ens vagi dient reiteradament que no. Quan recordo, no és un tema de legalitat, sinó que és un tema de voluntat política i, de fet, per exemple, a la Gran Bretanya, no? entre el Regne Unit i Escòcia, doncs s'ha demostrat que si es vol, doncs es pot practicar la democràcia en estat pur, diguem, no? Per tant, els passos, diguem, o les línies marcades les tenim totes i les farem. El president Mas ja ha dit i redit que després de l'acord pel que fa al contingut de la pregunta i pel que fa a la data, i per tant marcat el full de ruta, ell arribarà fins al final i signarà el decret conforme doncs, aquesta consulta es convoca amb totes les condicions, etc etc. Per tant, de moment ens hem d'ubicar aquí. Què sabem? I ho sabem des de ja fa temps, i de fet el president s'hi ha referit doncs, ja fa un període important, no? Des de pràcticament el setembre, amb aquella entrevista que es va fer en un mitjà de comunicació, on el president va explicar si no aconsegueixo, diguem, per les vies establertes, doncs la possibilitat de fer la consulta, queda una via que pot ser a través d'unes eleccions plebiscitàries.
Això ho va dir i ho tenim sobre la taula, però jo crec que és important que ens anem centrant, diguem, pantalla a pantalla, moment a moment. I el moment és que ara hem aconseguit aquest consens respecte al contingut de la pregunta i la data, que tenim aquestes vies legals i que simplement el govern espanyol el que ha de decidir és, a través d'una certa cintura, diguem, i voluntat política, doncs deixar-nos votar. I per tant, nosaltres ens hem d'ubicar aquí. Crec que ens faríem trampes al solitari o que gairebé ens faríem mal nosaltres mateixos si ja estiguéssim pensant en... portar a terme la resposta a una cosa que ja... No, escolta, anem on hem d'anar, que és que tenim aquesta data de 9 de novembre, per tant, les institucions catalanes han d'insistir en la necessitat del votar, els partits polítics i les joventuts polítiques corresponents que li donem suport a la consulta hem de treballar per convèncer la gent que realment el sí és la solució als problemes que tenim, i si això no és possible d'aquesta manera, perquè l'estat espanyol continua tancat en banda, sí que tenim l'opció d'aquestes plebiscitàries. Però jo crec que si ens avancem, estem fent mal en el procés, perquè en el fons li estem traient valor a tots els passos que podem fer. La Comissió de Garanties del PSC ha suspès cautelarment els tres diputats díscols de l'executiva del Consell Nacional. Avui justament també han de decidir finalment quines multes els imposen, econòmiques o també de polítiques, amb més gestualitat. Com pot afectar el procés tot el que està passant al PSC? Mira, el primer que afecta moltíssim en el procés és que un partit de tradició catalanista com el Partit dels Socialistes de Catalunya, amb una base doncs, de construcció del país que han tingut, amb les diferents responsabilitats i la feina que han fet, doncs no hi siguin en un procés com aquest. Sobretot, per exemple, el que vam fer el dijous passat al Parlament, que era simplement reclamar aquesta competència a l'Estat, per tant, era estirar la mà i apostar pel diàleg, diem, de forma clara. Per tant, per mi, el que més afecta en el procés és que el PSC no hi sigui i crec que hem d'intentar, la resta de partits, doncs, convèncer-los que realment hi han de ser. El segon gran aspecte a tenir en compte és que, evidentment, aquí les costures, diguem, del sistema de partits s'estan descosint molt i jo, certament, i parlo pel meu partit, m'alegro doncs, de poder militar en un partit i formar part d'un partit polític doncs, que en determinades ocasions ens ha donat llibertat de vot. Per exemple, recordo una de les primeres mocions que vaig defensar des del faristol del Parlament amb el tema de la llei de l'avortament i la possible modificació, doncs el meu grup parlamentari ens va donar als diputats llibertat de vot per poder votar el que creguéssim en funció de la nostra consciència. Per tant, això passa una mica, en el cas de Convergència i Unió, en funció del tipus de la votació, sí, de la matèria. Sí, en aquelles matèries, en aquells temes que entenem que afecten directament, diguem la consciència i l'ètica i la moral de cadascú, doncs el partit ens dona llibertat de vot. Més enllà del contingut amb el que tinguem llibertat de vot, el fet de que la puguem tenir, per tant, el fet de que ens puguem expressar d'aquesta manera, jo crec que té un valor des de la llibertat individual de tots els diputats molt i molt important. Per tant, quan es veu no, que en un partit com el PSC, amb aquesta tradició que jo et deia, doncs amb un tema com aquest, que al final el que han plantejat alguns dels diputats que van votar diferent de la resta del grup és que els hi plantejava un problema de consciència, doncs home, a mi em sap greu, diguem, i crec que no és bo pel procés doncs, que s'hagi muntat tot aquest liu, diguem, simplement doncs, perquè han votat diferent. Veurem com evoluciona tot plegat. Jo crec que la resta de partits també ens ho hem de mirar amb el màxim respecte, entenent el que jo et deia, que les costures del sistema de partits s'estan desfent, estan canviant, la societat ens interpel·la d'una altra manera i, per tant, tots aquí haurem de prendre les nostres responsabilitats. I en una matèria, a més, en què les joventuts, en aquest cas del PSC, doncs, també estaven al costat de les joventuts de Convergència i Unió, no? Correcte. En el tema del dret a decidir. De fet, el mes de juliol vam signar conjuntament amb totes les joventuts dels partits que donen suport a la consulta doncs, un manifest a favor del dret a decidir, on recordo que, a més, interpel·làvem, diguem, a la societat per ajudar-nos a construir un sistema de partits i un sistema polític diferent, en base doncs, a aquesta necessitat de regeneració, on instàvem els joves doncs, a potenciar, diguem, tot el que és el seu compromís polític i, evidentment, on demanàvem claríssimament doncs, que es pogués celebrar la consulta en base als marcs legals establerts o en base a una línia final que pogués emprendre el poble de Catalunya. Jo crec que va ser molt i molt positiu que la joventut socialista hi fos. També t'he de dir que va ser un procés en què ho vam negociar, ho vam parlar molt, ho vam pensar molt, ho vam escriure de moltes maneres perquè tothom hi estigués còmode, però al final, diguem, això és política també, no? Per tant, que no hi fossin dijous passat,
doncs evidentment no és una bona notícia, tot i que alguns grups de la joventut socialista, crec recordar la joventut socialista de Barcelona concretament, feien, diguem, un posicionament a favor de votar a favor d'aquesta possibilitat de tenir la competència per celebrar la consulta. Per tant, bueno, tot plegat, diguem, està en constant moviment i jo espero que al final el PSC acabi recapacitant i acabi siguent. Què els passaria als diputats de Convergència i Unió que trenquessin la disciplina de vot en aquelles matèries en què no hi ha llibertat de vot pels seus diputats? La veritat és que no m'ho imagino en aquests termes. Jo molt temps que fa que sóc diputada al Parlament i participem en les reunions prèvies, internes, de treball i conjuntes, sempre he tingut la possibilitat d'expressar la meva opinió, sempre he tingut la possibilitat, o quan amb alguna quantitat de diputats doncs hem coincidit, no? O que hi ha hagut certes divergències d'opinió, al final hem acabat arribant a un consens. Per tant, aquesta prèvia potser a porta tancada, no? que han de fer necessàriament tots els grups per fixar posicionaments, doncs a nosaltres el practiquem, diguem, i ens ha donat com a resultat doncs, que sempre hem pogut votar en temes, com et deia, més d'ètica i moral, amb llibertat de vot, i amb la resta doncs, no hi ha hagut més tema. Crec que el meu partit, en cas que no hi hagués, i faig ciència ficció, per tant, és la meva opinió, en cas que no hi hagués amb algun tema concret una opinió molt generalitzada, crec que se'ns acabaria donant llibertat de vot, perquè crec que és una mica l'arrel que sempre ens ha guiat, i no m'imagino, en tot cas, no sé si un espectacle, però una situació com la que s'està donant ara en el PSC, que crec que no fa un favor, diguem, el que és tot el sistema de partits i el que és aquesta necessitat de que ens tornem a reenganxar ciutadania i polítics. Cueix, evidentment, el darrer ple del Parlament. Suposem que cuejarà, malgrat que ja està tot més decidit i ja sabem què és el que passarà en els propers plens, que són els d'aprovació del pressupost, uns pressupostos, els del 2014, en què ja neixen, diguem, amb l'etiqueta de no ser els volguts per part dels seus impulsors. Però, malgrat tot, quina confiança hem de generar o despertar entre la ciutadania que tampoc els veu com els millors pressupostos? Mira, no són els volguts aquests pressupostos, perquè en el fons quan on està el govern, i sigui quin sigui diguem, el partit polític que hi està, anhela sempre poder fer més del que té, no? I per tant, en aquest cas, nosaltres hem constatat sempre que a nivell de pressupostos anem una mica amb les mans lligades a l'esquena, per una part pel dèficit fiscal que hem anat acumulat en el temps i per tant per aquest maltracte institucional i econòmic per part de l'estat espanyol, però també per aquesta crisi econòmica i per una certa herència d'una gestió de govern anterior doncs, complexa i que ens ha deixat doncs, algunes situacions complicades, no? Per tant, dit això, aquest no és el pressupost que nosaltres, evidentment, haguéssim volgut fer si haguéssim fet la carta als Reis. Però aquest pressupost sí que assegura ser un dels pressupostos, o el pressupost més social de la història. Per tant, més d'un 70% de les partides van assegurar el que és el manteniment de l'estat del benestar. Això vol dir, perquè la gent ens entengui, sanitat, educació i serveis socials. I per tant, hi ha aquesta voluntat de traçar unes determinades línies vermelles on el govern ha dit, a partir d'aquí, això evidentment no es pot tocar més perquè això ha de garantir doncs, el benestar de la gent. Vols fer més? Evidentment, vols fer més. Per això jo alguna vegada que m'han preguntat com els definiria, n'he dit que són uns pressupostos de trinxera, no? Perquè al final, quan tu estàs a les trinxeres, intentes aquesta supervivència, intentes fer les coses molt bé, però saps que hi ha determinades coses que no hi pots arribar i que tens les condicions que tens. Crec que la ciutadania anirà posant en valor al llarg d'aquest any, ara potser crec que els hi pot costar una mica més d'entendre, que aquest pressupost és el del final de les retallades, per tant que no hi ha més disminució del que és la despesa de la Generalitat i que mica en mica suporta, si això va lligat a una incipient recuperació econòmica, crec que ho hem de dir molt amb la boca petita, perquè fins que això no es tradueixi en una millora de les xifres d'atur, doncs crec que seria poc seriós dir-ho, però si tot això va lligat d'aquesta manera, crec que mica en mica el país se'n pot anar en sortint, entenent que hi ha alguns aspectes de l'economia, com pot ser les exportacions, com pot ser alguns aspectes de competitivitat, d'emprenedoria, etc, que certament van millorant i que estan en una bona línia, malgrat la situació difícil i complexa. Doncs justament amb aquests arguments, ahir la ministra Fátima Báñez era a Esplugues de Llobregat, a la fàbrica Nestlé, on apuntava alguns auguris en aquesta línia, que el 2014 seria el primer any en què es creï ocupació. S'ho creu? Jo és el que deia, jo crec que hem de ser molt i molt rigorosos, molt i molt curosos, perquè al final l'economia forma part, diguem, també d'una amalgama de moltes coses, és molt cíclica, però el que està clar és que el que ha passat en aquest país en els darrers temps, des de la perspectiva de la profunditat de la crisi i com això ha afectat també, com han canviat les coses a nivell
de relació social, etc, etc, doncs evidentment, jo crec que hem de ser molt i molt curosos. No és que jo m'ho cregui o no m'ho cregui, sinó que hem de veure si tots els indicadors ens porten aquí. El que està clar és que el que no podem fer és sortir amb una bandera de que això canvia i que ens en surt, bueno, que ens en sortirem, evidentment ha de ser un missatge inherent, però que realment que la situació millora d'una forma descomunal, i hem de ser molt cauts perquè sabem que la situació, diguem, és molt molt fràgil. Per tant, aquests grans brots verds, diguem, que es pregonen des del govern espanyol, jo crec que fa bé el govern de la Generalitat, i de fet ho està demostrant tant el president com els consellers, de ser cauts, continuar treballant en aquesta línia per intentar que les coses millorin, i a vegades les coses milloren no per dir-ho més, sinó per treballar-hi molt. I el que està fent el govern és treballar-hi molt. En les receptes que es donen a vegades per tal de tenir aquests brots verds, es parla molt d'emprenedoria, es parla molt d'ajudes als autònoms, es parla molt de totes aquestes matèries que han d'incentivar, doncs, l'autoocupació, o, en fi, trobar o buscar la millor feina i, si no, inventar-la. En aquest cas, i parlant amb responsables polítics de moviments juvenils, quin ha de ser el missatge de cara a que tot això es pugui traslladar en la gran majoria de joves que ho estan passant malament? Nosaltres, com bé deies, a nivell de joves tenim una situació dramàtica, i més de la meitat dels joves del país no tenen feina, i per tant, en el nostre cas com a Joventut Nacionalista, doncs ens vam interpel·lar molt directament i vam treballar tot un decàleg de possibles, diguem, mesures concretes, basades en l'emprenedoria, però també potenciant molt el tema de la formació professional, amb el model dual que s'està posant en marxa. Per tant, tots aquests aspectes encaminats a millorar les coses, i sobretot jo crec que també hi ha un tema d'autoestima, no? o de que els joves siguem capaços de veure que ens en podem sortir, que realment l'actitud en aquestes coses compta, però que a més l'esforç i el sacrifici, normalment, a no ser que estiguis en unes condicions molt i molt i molt dolentes, doncs donen resultats, els resultats esperats. El ple de joventut del mes de juliol aprova un gran paquet de mesures, diguem, en la línia de la formació, en la línia, doncs, d'uns programes concrets que va posar en marxa el Servei d'Ocupació de Catalunya, en el tema de l'emprenedoria, en el tema d'una espècie d'oficina de retorn, per tant tenir clar la mobilitat que hi ha a nivell de joves, sabem més o menys on tenim repartida la gent, això Holanda doncs ho fa molt bé, i per tant vam prendre una mica aquest model, tot un seguit de mesures encaminades a millorar la situació dels joves, perquè allà vam constatar, i de fet ja ho sabíem, però crec que la radiografia del ple és molt bona en aquest sentit, que com a generació o que com a país no ens podem permetre una generació que se l'ha etiquetat de perduda, i que una de les coses que jo vaig defensar en el faristol és que realment nosaltres ens rebel·lem contra aquesta situació simplement per la nostra condició de joves, no? Al final, quan és jove, algú li diu, ets una mica eixelebrat, no sé si ets eixelebrat o no, però t'agrada mirar-te la vida, diguem, amb un punt d'ambició positiva i de fer coses diferents. Per tant, aquesta etiqueta de tindreu cicatrius, no?, com a generació, o sou una generació perduda, jo crec que nosaltres l'hem de defugir. Però això no treu que nosaltres com a joventuts polítiques hem de fer propostes concretes, com bé deies, l'emprenedoria, el suport als autònoms en pot ser un cas concret, però també les línies posades en marxa pel SOC, o també tot el tema de la formació, crec que tenen molt i molt de valor. Parlaves de la regeneració política i de quina manera des de les joventuts es poden també llimar aquestes fissures que ara té el sistema de partits. Com ho feu? Perquè el que discutiu, el que debateu en el si, en aquest cas de la JNC, però segur que és aplicable a moltes d'altres seccions joves de partits, tingui transcendència, conseqüències, per tant, en el partit. Nosaltres intentem fer sempre un debat previ intern a la JNC, diguem, potent, i que a més comporti que les decisions que prenem, o el que nosaltres li demanem al partit, prèviament la JNC s'ho apliqui, no? I per tant tot el que és el procés d'elecció de candidats o de conformació d'assemblees o de com fem arribar el missatge, doncs realment la prèvia és que la JNC se'l cregui, se'l treballi i a més l'apliqui en les seves files. Nosaltres no fem congressos cada 4 anys, els fem cada 2, i per tant cada 2 anys ens interpel·lem de forma més profunda a pensar quin tipus d'organització volem, com diguem, interactuem amb la gent jove i a més quin full de ruta a nivell ideològic i nacional seguim. Per tant, això cada 2 anys ho pensem bé i en profunditat. Una de les coses que vam fer en aquest darrer congrés que vam celebrar a Girona ara fa un any és crear una àrea de regeneració i qualitat democràtica, i per tant posar a debat temes, doncs, com el finançament de partits, com per exemple el tema de les llistes obertes, l'elecció dels candidats, el tema de les primàries, és a dir, tot un seguit de temes que tradicionalment en aquest país, doncs, ens ha costat parlar-ne i que probablement ens han portat a un sistema de partits, doncs, que li costa molt de moure's, que ha tingut alguns problemes d'interacció amb la gent i que realment ara el tenim una mica allò en jaque, no?, que diuen, que per tant l'hem d'estrebar.
En el que intentem nosaltres després és, evidentment, que el partit es faci seves moltes de les reclamacions que fa la JNC, sempre fetes en positiu, i per tant, a través d'aquells òrgans, tant el CEA Permanent com el Comitè Executiu Nacional, com fins i tot a nivell del Consell Nacional del Partit, on la JNC hi té representació, doncs, presentar-hi propostes de resolució, fer intervencions en aquest sentit, per intentar doncs, que tot això vagi calant i que el partit es faci seves aquestes aportacions de la JNC. És un procés, jo diria, més lent del que voldríem, però, per altra part, jo crec que el partit hi està compromès i que, mica en mica, anem fent passos en aquest sentit. I recordo, per exemple, l'elaboració del Codi Ètic del partit, que es va aprovar, si no ho dic malament, el maig de l'any passat, on la JNC prèviament havia presentat una proposta de resolució demanant concretament aquest tema i, per tant, bueno, va ser una mica la traducció de tot plegat en una ponència concreta que ens va permetre elaborar un document on nosaltres també vam poder estar presents, on vam fer aportacions i després el Consell Nacional del Partit se'l va fer seu i, evidentment, forma part del corpus ideològic. Què vull dir amb això? Que jo crec que hem de ser capaços de poder parlar de tot, de canviar el que no funciona i com a joves, en aquest sentit, nosaltres no ens aturarem i això no és ni molt menys una amenaça, sinó que és, jo crec, un repte que tenim, que és constantment canviar allò que a nosaltres no ens satisfà. No com a, diguem, JNC, això no ens agrada perquè el partit no segueix, sinó que com a generació entenem que no ens podem desconnectar dels problemes de la vida real de la gent. I quan us costa que us facin cas, per què és? Per la por a l'ombra? Aquests pugen molt forts i a mi bueno, no sé si em convé? O... Perquè l'estructura dels partits, i el nostre és un partit gran i central i que porta ja, diguem, doncs tota una trajectòria, a vegades el canvi costa una mica, però probablement en totes les organitzacions, i no només les organitzacions polítiques, també penso entitats esportives, organitzacions socials, etcètera, etcètera, el canvi de dinàmiques sempre costen, són costoses perquè et generen uns reptes i et generen doncs, interpel·lar-te sobre temes que dius, ostres, i ara això exactament, no? Quin és el desllorigador que hi trobarem? Jo no crec que sigui un tema d'ombra, jo crec que Convergència sempre ha entès la JNC com un fil de regeneració des de la perspectiva ideològica i nacional molt important. De fet, som nosaltres els que ja diguem anys 90 i una mica abans doncs, estelades en els mítics de Convergència, abans hi eren o costava que hi fossin i ara hi són de forma plena, crits d'independència, abans costava i ara hi són, per tant, la JNC ha anat aconseguint fer aquest procés de regeneració del partit, evidentment amb l'aportació dels grans líders, com evidentment el president Pujol o el president Mas. Però, en tot cas, no crec que el partit ens vegi com una amenaça o com un home, sinó que ens veu com un fil de moviment i de regeneració, però això jo crec que és humà o que és normal que a vegades generi una mica, no sé si de contradicció, de com ho farem o com ho plantejarem, però crec que és molt sa i que ens va molt bé, a ells i a nosaltres, perquè també ens interpel·la en la necessitat de fer les coses bé. Quan veieu el cas ITV, no? Pel que fa Oriol Pujol, o per exemple ahir que vèiem com el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya també posava la mirada sobre Jordi Cañas, a l'espera que evidentment es resolguin cadascun dels casos i es determini tot el que cal determinar. Us desanimeu com a joves en què encara confieu que la política serveix per canviar les coses? Nosaltres, la gent que milita la Joventut Nacionalista, fa una aposta clara i entén que és la política la que ens ha d'ajudar a canviar els problemes que tenim. Evidentment, aquests casos, bueno, doncs, també jo crec que t'interpel·len com a persona i com a militant, i dius, escolta, què està passant en el sistema? Però aquí jo crec que hi ha dues bases claríssimes, i que la JNC les ha defensat sempre, que en primer lloc és la presumpció d'innocència i el respecte per tothom, està imputat, no vol dir ser culpable, evidentment potser aquí hi hem de treballar a nivell social, perquè sí que és veritat que a vegades la visió o el que ha pensat la gent al respecte a això és diferent del que podem pensar els que militem en eleccions polítiques, però jo crec que hem d'avançar en aquesta línia, perquè, insisteixo, una imputació no és una culpabilitat, sinó que és la possibilitat de que aquest imputat es pugui explicar i pugui defensar doncs, tot el que cregui que hagi de fer. Hi ha un altre aspecte relacionat amb això, que és el que és la celeritat de la justícia o que realment aquests processos no s'eternitzin. I penso també en un company del grup parlamentari doncs, que va estar pràcticament 8 anys pendent d'un tema com aquest, amb el conseqüent desgast polític, personal, familiar que això et pot generar. Per tant, nosaltres des de la JNC això ens ho mirem amb un respecte molt gran, però també interpel·lem a que hi hagi canvi en el sistema judicial de manera que això sigui, es pugui resoldre més ràpid i sobretot, presumpció d'innocència per tothom, respecte per tothom i que, per cert, en el cas del senyor Cañas, doncs en alguns moments jo li he trobat a faltar aquest respecte per la resta de persones doncs, que s'han trobat en una circumstància com aquesta. Per tant, nosaltres, diguem, la nostra, no sé si lliçó, però el nostre missatge és que el respecte i la presumpció d'innocència el volem absolutament per tothom
Per tant, si ell també es troba en aquesta circumstància, també defensem, diguem, aquest respecte per ell. I Marta Pascal, en concret, i sense vincular-ho estrictament amb la JNC, quin objectiu polític té? Quan es mira la carrera política, ara que fa més de mig any que és al Parlament, quines intencions hi persegueix? Mira, jo sempre explico que quan vaig començar a militar la Joventut Nacionalista, l'any 2006, per tant ja farà 8 anys aquest any, jo vaig signar la butlleta perquè volia aconseguir la independència del país, per tant volia col·laborar que aquest país fos lliure. I aquest és l'objectiu que m'ha mogut sempre, entenent que per mi que la política és la bona manera per canviar la situació que tenim. Poder defensar aquestes idees des de la JNC i sobretot des del Parlament de Catalunya és un honor i és així, i crec que qualsevol persona que es trobés en la meva situació, a més amb una edat relativament jove i també, per què no dir-ho, des de la condició de ser dona i jove, que això també porta afegit, diguem, a vegades alguns reptes concrets a nivell de normalització de dona i política, home, doncs seria un alt honor poder-ho continuar fent des del Parlament. Però jo crec que no és l'ambició meva personal, sinó que és diguem, aquest anhel concret meu que puc tenir en base a aquesta col·lectivitat, que és el partit on milito, que té aquest projecte polític a favor de la llibertat del país. I per tant, jo sempre he dit que faré el que em toqui fer en cada moment, pensant que ara no és el moment de cada persona, sinó que és el moment del projecte del poble perquè ens en puguem en sortir. Per tant, no sé què passarà, de moment queda un any més de mandat a nivell de JNC, tenim encara molts projectes, el primer claríssim que és ampliar aquesta majoria de joves, i després veurem on ens porta la vida en base a això, acabar aquest procés ben fet i aconseguir, diguem, allò que em va moure en aquell moment a signar la butlleta de militància, que és la llibertat del país. I es pot tornar a presentar una presidenta de la JNC, encapçalar... A la JNC pots tenir una altra renovació de mandat, el que passa que has de tenir més de 30 anys, jo ja tindré, de fet ja tinc ara els 30 anys, per tant no em tornaré a presentar a la reelecció, jo he fet doncs, tot un procés a la JNC que m'ha portat diverses responsabilitats i finalment doncs, aquests 2 anys com a presidenta. Estic de moment contenta amb tot el que hem fet, ens queda feina i evidentment l'hem de fer, però diguem, si he de tenir una responsabilitat serà una altra responsabilitat que no sigui la JNC, perquè com diem nosaltres ja m'hauré de jubilar, és a dir, ja hauré de passar només a les files del partit i no només a les de la JNC. Marta Pascal, gràcies per haver-nos acompanyat aquest dimarts. Moltes gràcies, un plaer, bon dia. Que vagi bé, tots vostès també, gràcies per seguir-nos i fins demà. Adéu-siau.